procés del Suprem, hem vist que no serveix de res abjurar de la ideologia pròpia per evitar la presó. I jo m'estimo més anar de cara i anar sense por. Vam fer un referèndum i el vam guanyar. I això és un fet objectiu. Reivindiquem-ho més tot plegats, no ho fem prou. No reivindiquem prou aquest 1 d'octubre que vam fer el referèndum i el vam guanyar. I si hem de convertir aquesta causa general en un veritable judici polític per mostrar aquestes vergonyes antidemocràtiques de l'estat espanyol, doncs fem-ho. Volen que siguin un judici polític? Doncs fem un judici polític. I si cal, arribarem a instàncies internacionals. Jo tinc assumits els riscos que hi ha i sé que si es dona el pitjor dels escenaris, sabreu respondre tots plegats políticament. De fet, és el que us demano. Si es dona el pitjor escenari, que totes les forces independentistes, tots aquells que van votar l'1 d'octubre, tots aquells que creuen que la república és el millor que podem construir per viure millor, doncs reaccioneu políticament amb una estratègia conjunta i coordinada, que és el que cal fer. La CUP no renunciarà ni a una coma del seu programa electoral, que és públic, que és legal, que hem presentat a diverses eleccions i que ningú ens l'ha invalidat. Per tant, la nostra obligació, l'obligació dels diputats que hi ha ara, és ser fidels a aquest programa electoral. I tinc molt clar també que si entro a la presó només sortiré quan tinguem la república. Per tant, més enllà dels llaços grocs, més enllà de la solidaritat antirepressiva que és necessària, el que cal fer és construir d'una vegada aquesta república que vam votar l'1 d'octubre i que vam guanyar majoritàriament.